després d'un corna, després de molts rebots, la pilota ha acabat als peus de Manu Barreiro, que acaba de marcar el primer gol del partit, al minut 11 d'aquesta primera meitat. El joc havia estat aturat perquè Vermaelen havia hagut de deixar el terreny de joc després de la topada amb Tejera per ser examinat pel doctor Xavi Llanguas, quan a la jugada posterior ha arribat aquest primer gol del partit. Ha estat una bona jugada del Nàstic per la banda esquerra. És cert que ha tingut un pèl de sort Omar a l'hora d'endur-se la pilota, i al final ha acabat de rematar de boca de canó de Barreiro, que acaba de convertir-se en el primer gol. Mascherano novament intentant trobar la millor passada. La demana a l'espai Luca Digne, qui rep l'internacional francès. Es desmarca Paco Alcácer. La passada de Digne per Alcácer és bona. Ha tallat Perone. La pilota per Sergi Roberto. Sergi Roberto per Arda, l'interior de l'àrea. Aguanta el turc. Arda la posa per Sergi Roberto. El control, el xut de Sergi Roberto al lateral de la xarxa. La pilota que segueix viva. Continua Arda. Arda que aixeca el cap. Arda que juga cap a la posició de Denis. Denis a cama canviada des de la banda esquerra. A veure què pot inventar el gallec. Continua Denis. Denis jugant amb Arda. Arda que juga enrere cap a Carles Alanyà. La demana a la banda dreta Semedo. Semedo que aixeca el cap. Fa la passada per Sergi Roberto. Corre el reusenc. Continua Sergi Roberto. La passada per Alcácer. I qui... Passa la línia de mitjos, continua Samper, la passada per Luca Digne és molt bona, bona incorporació del francès, la demana Alcácer, Digne que fa la centrada buscant Alcácer, posa els punts Dimitrievski, Sergi Roberto busca la rematada, desviada, no ha enganxat bé la pilota el reusenc, de tota manera és una jugada que neix en una bona passada de Samper per Digne, la centrada Digne molt bona, a punt ha estat Alcácer, la mateixa tarda Jordi Alba, dient que estava molt content de tornar aquí a Tarragona. Opció d'atac pel Barça, la té Denis. Denis que pot encarar, Denis que busca el retall, la deixa per Digne, el control de Digne, el xut de Digne, el segon pal fora! La rematada de Luca Digne ha marxat per poc desviada a l'esquerra de la porteria de Dimitrievski. El Nàstic encara no s'ha apropat en parella a la porteria de Ter Stegen. El Barça fent mèrits suficients per poder empatar. Compte que ara sí que pot venir una oportunitat pel Nàstic. La té Muñiz. Se l'endú Muñiz. Continua Muñiz. Ter Stegen, Emaná. Gol. No val. Anul·lat. Gol anul·lat a Emaná. Gol anul·lat a Emaná, però... Segueixi el gol de l'empat. Serà el Càcer. I val de Torrent. Gol, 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 gol de Paco Alcácer, que acaba d'empatar el partit. Extraordinari el de Torrent. Quin golaç acaba de marcar Paco Alcácer. El xut de falta directa extraordinari. Ni s'ha llançat Dimitrievski perquè la pilota anava molt i molt ajustada al pal. Golaç extraordinari de Paco Alcácer. Crec que és la primera falta.